Presenté Maestros de la Luz y la Tiniebla, de las tinieblas, no de la tiniebla, de Luis del Romero, el últim treball de este autor, que pràcticament ja és un fixe, així, als Jardins de Vivers, a la 52 edició, enguany, la 52 edició de la Fira del Llibre. Lluís, un nou llibre, Maestros de la Luz i les Tinieblas. Una aproximació, aquesta vegada, a una època que no havia eixit tant en les teues novel·les perquè, i en els teus relats, perquè sí que has treballat més el segle XX, però no el segle, finals del segle XVIII i principis del segle XIX. Sí, l'àmbit, el Macondo particular continua sent la ciutat de València, efectivament, i més m'havia enfocat a la postguerra, a la guerra, a la postguerra i a l'època del maquis, i este llibre en canvi està ambientat a finals del segle XVIII i en la guerra d'independència, un període de transició, un període molt interessant, i que a més coincidís en la fi de la il·lustració, un moment màgic en el que la ciència i la fantasia estan pràcticament embolicades. I això és el que volen tractar aquests contes, entre altres coses, no? Aquesta frontera. Un homenatge a Potocki. A Potocki, en part, no tant per l'estructura, però sí, l'ambientació, evidentment, també és pròpia de Potocki i d'altres autors, no? Marcel Esbova, el que cita a l'inici del llibre, Eta Hoffmann, els escriptors romàntics alemans, l'escriptura fantàstica, Borges mateix, però vist des d'un punt de vista casolà, que sempre en València ha de tindre també la seva vessant humorística, més seriosa, més respectuosa. Presenta qui són estos maestros de la Luz i les Tinieblas. Estos Magister Lucis et Umbrae, partint del llibre d'Athanasius Kircher, és el frare del segle XVII que va investigar, entre altres coses, la Càmera Oscura. Són uns inventors, uns fanàtics i imaginatius que s'avancen a la seva època i aconsegueixen anticipar invents revolucionaris com el de la fotografia, la mateixa psiquiatria, l'harmònica de cristal, però arrelats, molt arrelats en els carrers, en els edificis, en València i en la situació de l'època, en la situació convulsa de la crisi de l'antirègim, de la persecució dels francesos, de la guerra d'independència, els tres setges de la guerra d'independència, que distorsionen d'alguna manera o trastoquen l'evolució d'aquests personatges. Perquè a banda del llibre, a banda dels relats que tenim, al final hi ha uns quadres i també hi ha uns itineraris i uns mapes de la ciutat que poden recórrer i aquests llocs on s'han parlat al llarg dels llibres. Efectivament, al final n'hi ha dos plànols que... en el que se situa, per una banda, aquells carrers que potser no coneixem en aquests noms perquè han canviat de nom o han desaparegut, el carrer de les Reixes, per exemple, de la Llotja, que és el carrer Pere Comte en l'actualitat, o els llocs en els que havien viscut, nascut, o que tenien el seu lloc de treball, els tallers, aquests personatges. Per tant, el llibre també facilita o possibilita el que el lector després, o mentre està llegint el llibre, pugui pegar una volta per aquestes carrers on encara es pot sentir un poc el ressò d'aquestes persones fantàstiques. I a més, també hi ha, encara que són èpoques diferents, però sí que hi ha un punt de contacte en el teu anterior treball, que és una tirada de dados. Efectivament, la tirada de dados, encara que estava situada en l'actualitat, el punt de partida era l'Acadèmia de los Nocturnos, del Marquès de Valeriola, i molts relats també eren relats de vessant o de caràcter històric. Este ja se situa directament, exclusivament, en aquesta època, però evidentment continuem en aquesta reivindicació d'un patrimoni històric, literari, artístic, meravellós que tenim en València i que molt sovint no se coneix prou. Per què aquesta època i en concret aquestes temàtiques han estat poc treballades o han aflorat poc a la literatura? A la literatura feta al País Valencià? Jo crec que estem massa especialitzats en determinats tipus d'història, o la història medieval o bé l'època moderna, però períodes de transició o períodes de crisi, que a més estan de molta actualitat, perquè també estem vivint un moment especialment
difícil, ¿no? Moments de crisi com el de la crisi d'antirègim, ni en València ni un poc en la literatura espanyola, llevat alguns casos, s'havia tractat. Això em sembla que és una època interessant, perquè és un espill o un reflex del que ens està passant ara. I pot conrear aquesta literatura, denominem fantàstica, molt poètica, que també València ha donat els seus fruits. Tu ara en este llibre, en l'anterior, Pilar Pedraza, Anna Moner... Efectivament, Pilar Pedraza és un referent imprescindible i a més també la vessant fantàstica, de tipus un poc estranys, un poc rebuscats i molt interessant, i a més és un bon llibre per conèixer. Com van arribar els mestres a la teua vida? Els mestres... Aquests mestres com van arribar? Pues és que entren per... no sí. Se sap, normalment entren per la porta darrere, no? Un dia apareix algú i quan trobes un tema, a lo millor, que té molta possibilitat de desenrotllar-lo, doncs comencen a eixir, i entonces te planteges la possibilitat de no tancar-lo en una sola història, sinó donar moltes versions d'aquesta possibilitat. Continuaràs en aquest gènere? Aquest gènere fantàstic... No, ara, pues, com estem passant d'una època, el pròxim o el treball que en aquest moment estic m'envolta és una novel·la però ambientada en la postguerra espanyola, també en la ciutat de València, però en la postguerra, i a més un caràcter de, o una vessant de novel·la criminal, de novel·la negra. Hi ha un divulgador de temes valencians i editor que diu que València no s'acaba mai. València no s'acaba mai. Efectivament, no s'acaba mai. És que no s'ha començat pràcticament. Des del punt de vista literari jo crec que està poc explotada. I és la nostra responsabilitat dels escriptors actuals, jo crec, reivindicar-la. Pues quedem en esta idea. Maestros de la luz y las tinieblas, de Luis del Romero Sánchez Cutilla. Un plaer, i a l'any que ve es troba en aquesta novel·la de la postguerra. Això esperem. Moltes gràcies.